Benvingudes i benvinguts a Veus que donen vida, el capítol que xerrarem Anna Maria Pilar López, o Raiona, de Sauva, i Anna Maria Rosa Cons, de Felanitx. Rebosillo radioactiu. Tenim aquí les veus que han donat vida a cançons per ballar durant molt d'anys. Jotes, boleros, mateixes, fandangos, na Pilar amb xaloc música i na Marosa amb s'estol de Jerricó. I ara, malgrat no es dediquin a sonar a les places, no han deixat de banda la música popular, ni la investigació ni el cantar. Avui pretenc fer una mirada enrere per poder donar una gran passa per endavant. En trob amb dues bones mestres de la vida. Per què ho dic? Perquè na Marosa, a part de mestra i historiadora de l'art, ens ha ensenyat, com a felanitxera, a estimar els balls de figures i els fandangos. Va viure la transició i s'enganxà amb força a l'explosió d'iniciatives per fer alçar de bell nou la cultura pròpia. Del cant clàssic, com a soprano, al tradicional de l'estol. I darrerament ha destacat per ser promotora del llegat que ens deixà na Francesca Jové Tirado. Na Pilar, que a part de classes de català per adults i de ball de bot, ha fet més gestió, investigació en l'àmbit formal. Ha estat filòloga en una època difícil, si és que hi ha hagut una època fàcil per la nostra llengua. Formant part dels inicis de les escoles mallorquines, això del català a l'escola. Això va suposar una recerca de cançons infantils en català seguint el calendari folclòric, a més de coordinadora del Consell Assessor de Patrimoni Cultural i Immaterial del Govern de les Illes Balears. Crec que m'he quedat fora paraules després d'aquesta presentació, de tenir-vos aquí, de tenir aquestes dues grans dones, que bé, bon dia. Bon dia. Bon dia. És cert que m'he deixat coses per presentar-vos, però estic elevada, com vos he comentat fa una estona, podria fer-vos una temporada sencera de tot el que sabeu, però anirem per feines i vos començaré a demanar cosetes per tal de treure a florir tot aquest coneixement que teniu. Per començar un poquet i posar els oients en situació, vos volia demanar per quin instrument vareu començar amb el ball de bot. Jo vaig començar bàsicament amb veu, un poquet de guitarra. Tocava molt pocs de guitarra, molt poqueta cosa que havia après a Francisca i vaig començar per veu, perquè el que feia més falta era el grup de l'estol i bé, i aviat, en el cap d'uns anys la vaig deixar. De fet, quan van gravar el primer disc l'any 95 ja la vaig deixar anar. La guitarra vaig passar més a veu. Bé, jo vaig començar, jo ara faré un record per ma mare. Clar que sí. De veure ma mare, que ella era balladora d'aires de muntanya quan era joveneta, i després se va casar i el que feien les dones, que ho deixaven tot només per cuidar la família. I bé, jo, gràcies a que a mon pare també li agradava molt la música, ja he begut sense voler, inconscientment, de la música mallorquina. I més també perquè vivíem a fora i era com allò que te venia en el cor i l'ànima, no?, de tenir-ho. I jo de petita ja vaig demanar una guitarra i m'agradava compondre. I bé, després, de casualitat, perquè jo cantava per mi mateixa, no? Això que deies que hi ha gent que canta per ell i no surt de fora a mostrar-ho, no? Perquè hi ha diferència. I vaig començar fent cançons, a guitarra, i un dia de casualitat em varen demanar per cantar en el grup Xaloc, diguéssim, el primer grup Xaloc que se va fundar en el Vivero, i allà, bé, jo ja sabia tocar la guitarra, ja cantava, però és que a més vaig interioritzar en tots els grups que m'agradaven, vaig descobrir música nostra i ja ho tenia impregnat a dins, no? I va ser treure de fora el que jo tenia. Que bé, quina passada, i tanta sort que ho vares fer, perquè de vegades queda dins l'armari i no, ha de sortir i s'ha de mostrar. Les dues heu estat docents, d'una manera o d'una altra, i xerrant d'aprendre, penseu que la cultura popular s'ha d'ensenyar a l'escola o ha de venir de casa? Una pregunta, sí, molt llarg, això és molt llarg.
jo m'ho he plantejat moltes vegades a l'escola. Les escoles sempre ens fan fer de puntal de moltes... De massa coses. Tot ha de passar per l'escola, tot s'ha d'aprendre a l'escola. Quin sentit té aprendre una cosa que la societat no ho viu o no assumeix com a propi? No és l'escola la salvadora de la pàtria. I a més se demostra, i molt més en l'erosió, cada vegada l'escola volen que tingui més autoritat i al mateix temps se li nega. Hi ha una societat que va amb uns valors i l'escola que intenta impulsar uns altres, i aquesta contradicció no va bé. Vull dir, això per una banda. I l'altra, és clar, que jo trobo, i a més ho he practicat sempre, que la cultura pròpia d'un redol s'ha d'introduir a l'escola, s'ha de viure a l'escola, però com a festa, com el mateix que en teoria viu la societat. No és una teoria que tu has de dir, perquè tal dia de Sant Joan passa això, no. El dia de Sant Joan fem festa. Així s'hauria de viure la cultura popular, dins l'escola. I nosaltres ho intentàvem fer així, no com un contingut teòric, com un ítem del currículum per parlar amb la professional, saps? Sinó, mira, venen, jo què sé, demà són les verges, i xerràs amb els nens i fes una mica, i introduïes allò que en teoria també viu la societat de fora. Vols afegir qualque cosa més? És que ho ha explicat tan bé. Ho ha explicat beníssim, però jo vull també destacar sobretot la gran feina que han fet les mestres. Clar. Perquè allò que diu que no coincideix els valors amb el que després la societat realment fa, no? Però és igual, perquè tu aquest valor ja l'has ensenyat. I és molt important. Jo vaig viure més de prop, clar, jo he estat docents, però d'adults, no? Però com que tenia la nina petita, als anys 80, que va ser quan va començar l'escola en català, tot en català. O sigui, era una meravella, era com un somni. I la feinada que va fer les escoles mallorquines, recopilant material, perquè tu dius, ha d'ensenyar la meva filla les cançonetes infantils. I quines sabíem? Les dels movimientos, i tothom estava uniformat a Espanya, no? I vàrem fer una feinada de cercar cançons, de la cultura popular. Te puc assegurar que és una meravella que ho tenen. Jo amb això també ho vull dir, que he fet aquesta crítica, que jo tinc a vegades un sentit molt crític, no vol dir que no ho valori, perquè de fet molta de gent dins el poble ha tornat a valorar moltes coses, perquè a l'escola se n'ha parlat, els nens en parlen i així vas entrant, si no ens arribem mai. I molt més en la gent que ha vingut de fora. Ni idea. I queda. Això, clar, després de fer aquesta feinada que fes, com que és com un pes, dius, perquè no té profit, però té molt de profit. I tant. Perquè ho tenen. Llavors, quan tornen grans, que tenen 30 anys, 20 i pico d'anys, veus que surt tot allò, tot aquests valors, tota la cultura que els has ensenyat, apareix. I jo voldria afegir, com a ciutadana que som, que m'he criat a dins Palma, que en els pobles la gent de fora s'adapta molt millor en el poble mallorquí que no a Palma. A Palma poden passar perfectament i ho he vist ja de gran, perquè jo, clar, com que m'he criat dins Palma no ho veia, fins que vaig sortir fora gràcies a unes ball de bot per les ballades i això, i hi ha diferència. De fet, a Palma sí que considero que l'escola ha de ficar més pressió per el fet que hi ha més gent forastera i per això... Sí, perquè una ciutat gran és més impersonal. O sigui, en el poble tot és a prop. Pots jugar al carrer, a una ciutat gran ja no, perquè té més perills, no? I els pares protegeixen els fills i no pots anar, doncs com aquí, com un poble que se relaciona amb aquesta. Que te diré que això... Mira, la cultura popular, ja ho dius la paraula, ha d'haver una comunitat que la sustenti, la comunitat que sigui. D'aquí fins a Honolulu és igual. Hi ha d'haver una comunitat que considera que allò que vius com a festa hi participi. Clar, si tu vius a una ciutat allà on no s'organitzen base comunitats, el que han donat nosaltres de cultura popular tradicional, sinó que és una altra cultura i també és cultura popular. I les cultures que s'estan fent de petit grup, de petites assemblees, de petites coses, també en certa manera és cultura popular. Que hi hagi, jo què sé, que ara avui en dia tothom se vulgui tatuar la pell, en teoria, és cultura popular. Entén? Tot el que produeix el poble. Ara, la cultura tradicional venia d'unes comunitats amb uns valors molt cohesionats, amb unes pautes molt marcades, i clar, llavors, la participació era molt, molt grossa i la valoració com a senya d'identitat, estava claríssima.
Ara, i després també va venir altres temps en què tot això va quedar rebutjat i va quedar una goreta. Bé, ara te comentaré el cas meu, que jo he viscut a Palma, o sigui, jo me sent saubagina perquè ma mare és de Soubo i directament ella és de Soubo i mon pare és madrileny, no? O sigui que me sent, encara que he viscut a Palma i ara he viscut a Llumajor, me sent com a saubagina. Però, clar, he viscut a ciutat i he viscut el ressorgiment de la cultura popular, perquè aquí vivia Nabel Cerdà, que Nabel Cerdà, dels anys 70, va treure, o sigui, clar, no ho recordam, però no podien sortir en el carrer, no hi havia festa en el carrer, llevat de les 4 actuacions d'agrupacions folclòriques, de coros i danzas. La gent no se podia reunir, hi havia 3 persones en el carrer i ja estaves en por, hi havia grisos, o sigui, tot això, ells no, bé, la gent d'ara no ho recorda, però Nabel va treure la festa en el carrer. Clar, ella tenia contacte amb la pobla per mort de sa mare i clar, se sabia les tonades, va dur el caragol, va dur tota una sèrie de gent a Palma i clar, a Palma la gent va quedar espantada de l'operació que ho van trobar, la veritat, no? I clar, ella va obrir a Palma. I després va haver un grup, això als anys 70, va haver un grup als anys 90, bé, als 80 hi havia música nostra, a Liorna, Sitsom, que carregaven i mos ficaven tot allò, no? Va creixent a poc, i als anys 90, després, ara he perdut el fil, va haver el moviment de ball a la plaça, vull dir, quan ja la gent ballava, clar, per barriades, quan una barriada volia fer una festa, la gent que venia d'altres bandes, perquè ciutat és un lloc de trobada de molta gent de diferents pobles, no? que han hagut d'anar a fer feina normalment, no? I clar, les barriades, la gent que varen instaurar de fer una festa cultural mallorquina, i te subvencionaven el fogueró, havia de dur una colla de xeramies i un grup de música per fer ballada popular. I això és l'origen de la ballada popular com la coneixem ara moderna, diguéssim, no? A part de totes les arrels i totes les coses. I a Palma, aquí se va recuperar, i aquí tenim aquest sentiment, tenim el sentiment de la cultura popular en el ball i en la música, gràcies a aquesta gent, i gràcies a que Nabel Cerdà, o sigui, jo és que l'admir, i la Federació d'Associació de Veïns de Palma, tot aquell aquí que hi havia, a Rosa Bueno, bé, i moltíssima de gent, que jo no me'n recordo el nom, però que varen fer com a les escoles mallorquines a ressorgir i a recordar la cultura popular. Perquè hi va coincidir amb un moment històric molt important, que va ser el canvi del que d'ara deim transició. I que passava, si no hi hagués hagut per ventura aquest canvi, això era com un gra que estava a punt d'esclatar, ben que dir, que hi havia encara una certa valoració per part de la gent del bagatge enorme, perquè la cultura popular mallorquina tradicional té un bagatge molt gros, que sabia com ha mantingut cai no cai, exacte, des de la Sibila fins a les àguiles, fins a fer panades, fins que... Totes aquestes coses havien quedat molt consolidades i aferrades dins cada poble. I clar, quan se va donar l'oportunitat, aquelles tantes ganes de fer un canvi polític i un canvi social molt gros, una de les coses que se va assumir era recuperar el que durant tant de temps s'havia estat momificant, perdoneu aquesta paraula, però s'estava momificant. I encara era viu, perquè és vera que en els pobles, i jo tinc testimonis encara vius, que te deien, fiat, diu, per venir a la festa, quan venia a la festa de Santa Margalida, les nines de la secció femenina, mos deien, vos deixarem, no sé si els perdonaven fer el servici social que feien llavors, no sé què, si anau a ballar a la plaça perquè no sabien amb qui havien d'omplir la ballada tradicional que s'hi havia fet tota la vida, que llavors anaven en el guatlareto posat, m'entens? Però també és vera que dins els pobles més petits, encara quan se feien unes matances o quan hi havia segons què, encara un poc així com de mig amagat o una casa fora vila, s'armaven balls. I això era. I clar, què va fer la gent? Va dir nosaltres això, que està caic no caic, que l'ho han arraconat. Això és la nostra cultura i l'hem de recuperar. I va coincidir amb un moment històric, perquè fins a llavors no sabia, això no s'hagués produït des del franquisme. I gràcies a totes aquestes persones que van voler ser capdavanteres, com Nabel Cerdà, com cantautors que volien cantar mallorquí, com altra gent, tota aquesta cosa va fer que la gent tenia ganes, hi havia unes ganes molt grosses de tenir una manera de diversió pròpia
i reconeguda com a seva. pròpia. I d'expressar-te, o sigui, I tant. jo som mallorquina, Sí, jo som... exacte. Sí, és aquesta connexió Sí. També se va afegir la identitària. reivindicació de la llengua i Identitària, totes sí. aquestes coses. Clar. I tant, perquè a més el turisme ja començava a espiar bon de veres. Vos volia dir, oients, que només he fet una pregunta i crec que m'han contestat les tres aquestes dones que en saben. Bé, m'ho donen en cuareta a qualsevol. Mare meva, m'encantau, Vos deixo xerrar perquè és que et passa un gust de veure-los. Ja és una llàstima que vosaltres no les vegeu, però és que la brillantor dels ulls que tenen és... Bé, me sent molt afortunada, la veritat. L'àngel passeja content, l'àngel passeja content, i mig de set xeremies i de gent amb alegria. I va ser festa del castell, i va ser festa del castell, l'àngel passeja content. I és una mica lina i també és lledó, cantes com un àngel i vals tot un món. Tot un món, i vas tot un món, és una mica lina i també és lledó. I xerrant de mestres, canvis generacionals i canvis dins l'aprenentatge, què penseu que no han de perdre aquests sonadors nous de Vall de Bot? Perquè ara, després de la pandèmia, hi ha molt de moviment, però què és el que no han de perdre per no perdre l'essència? Signa Pilar, que és compositora, jo puc dir la meva. Voleu ser crítiques, heu de ser poc punyents, si voleu, no és a passa dir, res. clar, això és, la pregunta que tu me fas és una pregunta de balladora. Sí, I clar, jo te demano a tu, què és el que no vos agrada dels sonadors nous? Que diu, què és el que no han de perdre? A qualque grup enyora un poc de professionalitat, de que siguin músics, que no vol dir que tenir uns estudis, un conservatori, de vegades no té res a veure, una cosa en l'altra. Antes ho xerràvem de músics de paper i músics que interpreten, i pot ser enyor, que això també va arrel, la següent pregunta que vos anava a fer, això, l'esperit de poder de transmetre un sentiment, una passió, perquè és això, a la cultura popular hi ha molt de moviment altruista, de fer-ho per gust, per amor a l'art, no per... Totalment. És que no té altra cosa de... Altruista no, han pagat per... Exacte, has posat dos bes de la nostra butxaca per mantenir la festa de la cultura popular. Bé, si vos sembla, a part de que m'ha contestat les dues preguntes a la vegada, a part de que no han de perdre els sonadors de Vall de Bot, contau-me, per favor, una ballada des de la vista d'un músic, en les coses bones i dolentes. Reina meva, que és de llarg, això. No, és tan llarg. Vinga, va, segur que saps sintetitzar. Bé, ara te diré, jo he deixat això a Pilar, de parlar primer, però te contaré com hem viscut nosaltres la creació i l'evolució de la música. Clar, he viscut molt, de part del meu vincle amb Francisca, que era de Sitsom i que va tenir mudança i tot estem a l'Estol. Que l'Estol, vull recordar, de l'Estol de Jerricó. Que va celebrar el 50 aniversari amb una festa enorme, grossa. T'he dit seguir, però és per donar a punt la gent que no vos coneix. Sí, bé,
va passar que fa cosa de, potser, 15 anys, això, va pegar com un boom no me recordo exacte com ho deien, però d'agafar música d'influències d'altres bandes. I clar, per una banda, la gent, evidentment, si la música popular de ball, de bot en el carrer, havia començat a final dels anys 80, la gent no havia cantat tot el dia Toni Moreno. I va haver un procés de creació magnífic i ha estat extraordinari. Totalment necessari. Però l'evolució és l'evolució. I del meu punt de vista, xerré bé pel meu punt de vista. Del meu punt de vista, el que deia a Pilar, que m'ha agradat moltíssim, perquè diu, jo vaig veure de ma mare. I quan tu crees, o bé fas una cosa teoritzada i tal i que qual, però la música popular no és així. La gent s'impregna, te veus allò, i el que deia, com un gra que esclata, si tu no estàs, que aquella música la te sentis sense pensar-la, sinó que la te sents de dins, quan tu aportes qualque cosa, aquelles estructures, aquelles maneres, aquells rimes, tot allò, ho transmets. Que això, per jo, és el gran valor que va tenir la música que va fer Ana Francisca. I tothom passava molt de gust de ballar-la, perquè Ana Francisca, hi ha altres compositors, però estic parlant de la que jo conec, no? Respectava molt aquella sonoritat, que dius, això me sona a mallorquí, això me sona, però és nou. I sempre la música de ball, respectant les estructures, sempre. Això m'ha passat veure grups nous, que ballen i els balladors queden aturats a la plaça perquè no saben per on han d'envestir. Talment. Els músics han de respectar, si volen fer música de ball, han de respectar l'estructura de ball, perquè tu no pots fer una mateixa que no sigui una mateixa, que sigui una jota. I si no ho saps, ho estudies, i si no vas a escoltar lo previ. Saps? Hi ha com una certa, perdoneu la paraula, però com una certa arrogància o una ignorància de dir, tu, si vols fer això, o sigui, com si jo volgués fer una sobrassada i la volgués fer, jo que t'he de dir, posant espícies peruanes. Doncs pues no, senyor, s'ha de posar sobrassada. I si no, fas sobrassada. Fer chorizo. Però chorizo no és sobrassada, encara que tingui més elements. No tenen excusa perquè se poden documentar I tant, visualment, amb àudio, o sigui, ho tenen tot. Hi ha àudios històrics. Sí, hi ha de tot. A volar. Hi ha llibres que te donen totes les paules, se mira, se discutir de qui van... Costa trobar-los. Bé, costa trobar-los, jo te dono referències, si vols. Però Margalida, només estan parlant de música, lletra i quadrar estructures de ball, això només parlant de música i cançó, està superdocumentat i està molt enregistrat, o sigui, basta que ho escoltis. Ara, si tu no saps comptar que el fandango ha de tenir la tornada de 8 compassos i la part de cant 24, allà els he dit el secret. Bé, no, però és que això ho has de veure. Bé, basta comptar-ho, o sigui, basta comptar-ho. Els d'Ana Francisca quadren. Clar, per això agradaven les peces que fèiem. I si a més és balladora, com jo, tu balles i saps que són grup de 8, o sigui, tu fas passos de 8 i sempre te quadrarà amb un de 24. No li donaràs tu a la gent que balla sardanes, una sardana moderna, entre cometes, se renegaran. És que té una estructura. Però és que pot sonar modern. Si no ho va fer així, fer un altre tipus de música. Malgrat conservi l'estructura, pot sonar més modern. Bueno, també això és l'altre matís. Compte. Perquè, el que dèiem, nosaltres, per exemple, quan estudiàvem una peça nova, sempre agafàvem els nostres balladors i dèiem, proveu de ballar això, quines dificultats hi ha? Clar, jo tenia l'avantatge, com a músic, nosaltres teníem n'Andreu, germà d'Ana Francisca, i n'Andreu, com que era ballador, havia estat professor de ball i tal, ell tot d'una ho captava, però primer has de fer la prova, com cau això en els balladors nostres. No tenies una plaça a posar una peça i que resulti que la gent, això sí fa un estribilló que queda a l'aire, això no ho pot fer, no ho pot fer. És que és una falta de respecte en el ballador. Saps què t'ho vull dir? Això en primera, des del nostre punt de vista. I ara vos comentaré, ara m'ha vengut, m'he trobat amb bastant de músics, sobretot músics, per això me xoca, que volen rompre aquesta estructura perquè el ball sigui encara més improvisat. Jo per tal d'experimentar, no té res a veure l'estructura en la improvisació del ball, o sigui, no té res a veure. O sigui, per exemple, el primer que va començar a fer boleros sense voltes va ser Antoni Roig, o sigui, a Mallorca, i beníssim, la gent no feia voltes, però era un bolero. No sé... Sí. Tenia ritme de bolero. Tenia ritme de bolero, clar, no sé... Allò que feien tot estem punt.
Clar, és que també és l'equilibri, es troba una mica l'equilibri entre tradicional, popular, que és la música que han fet més modernament, i que te faci ballera, que te soni a bolero, que te soni a jota, Clar, que te soni a fandango, i no pot fer un fandango mallorquí amb una velocitat que De no se jota. pugui ballar. No. No, De o sigui, que a vegades ens passa que hem d'anar a fer espullis corrents. Sí, a més ja en baixat també vos he de dir una cosa. Jo, el ball, parlem del ball en un espai, per exemple, de 60-70 anys. El ball com que en rebut nosaltres, se vivia, se ballava, hi havia totes unes normes socials molt diferents, això, però se com es respectava. Ara, el ball d'avui en dia, jo sé de gent que va ballar per fer exercici físic. Totalment. Te diuen, mira, en lloc d'anar a un gimnàs me'n vaig a ballar com una loca 3 hores. Bé, i Gent que no té ara diré una altra cosa que per no agradarà, però És igual. Ha de ser jo així. trobo que hi ha com un caire d'exhibicionisme, També. saps? Nosaltres vam lluir-se. tenir una vegada un trull, una renegada del públic, fa un parell d'anys, perquè en l'estol no volien fer això que fan lo darrer que fan, que se diu... La bullanguera. La bullanguera. No volien fer la bullanguera. Això en Francisca també se posava molt amb això, perquè per músics és pesat, jo, o per jo, vinga allà, cantes 10 vegades el mateix, vinga, treu allà això, total, perquè una sola parella sortia a fer una floritura. Ja està bé, això antigament se feia, però d'una altra manera, la que tenia el prestigi de ser la primera perquè la consideraven la més bona balladora del poble. Va. Però això era, hi ha un poquet de dir, ara jo ballo, tothom me mira. Ja. Però a més, aquesta frisó, aquesta cosa de voler fer totes les coses a la tota màquina, doncs no, un ball reposat, pot ser preciós, una mateixa, les mateixes ben ballades, no són espolsades. El que fa és una feina molt guapa en els peus. Els peus Fina. t'has de mirar. Els peus. Sí, una feina fina. Exacte. Quan tu veus uns peus ben clavats que és que pareix que les posen, les claven en terra a cada punt de la música, és que passes un gustell. Jo, de vegades, és que havia de fer esforços perquè veia qualque ballador major que les veies amb aquella positura feixuga, perquè, clar, quan si balla tens 70 anys ja no vas a fer allà a fer filoretes, saps? Però aquell reposar, i clar, el fandango és un ball reposat, el fandango mallorquí, i la mateixa és molt feixuga, perquè vos segur que ballar mateixes és molt feixuc, però no és un ball d'espolsar, per espolsar ja tens jota, els boleros vitancs. No era l'amo, crec que era l'amo Martí, que no mia, que anaven 2 guiatos fins a la plaça, amollaves 2 guiatos i se posava a ballar una mateixa. Crec que no mia Martí, aquell home. Jo no ho sé, Però- nosaltres teníem la Montjordi, que era un O home la que tenia Montjordi, pot 90 anys, la filla encara és viva, i de vegades llogava un taxi per anar a les ballades. Sí, un no, home molt era plantós, de era fer la gran. nit, sí. Aquest home ballava una mateixa, i feia tot el temps el mateix punta. Però aquell home duia el ritme perfecte i el veies disfrutar tant. Passava tant de gust que tu t'embadalies. Li hauries donat una ferrada pel coll. Amb balladores de gran experiència com la Rosa Vidal, per exemple, hem xerrat d'aquest tema, de que s'ha perdut aquell petit joc de genolls, del ball de bot, aquell rebotar, s'ha perdut. Ballar un poc més de puntes, Sí. balla massa a peu pla, És i clar, horrorós. quedes ja clavat I en terra. és puntejat com toca. Perquè fins i tot hi ha gent que s'atreveix a dir que No, se perquè pot aprendre així, au, només de mirar. Bé, Bé, podràs aprendre moltes coses, Depèn evidentment. de la persona. Depèn Però de lo t'han bé de que dir vulguis fer. detalls Però que clar, no se tu veuen. te pots fixar com fan el bot mateix a Llevant o a la nit, Clar. aquest botet així, o com ho fan a Palma. Sí, és O sigui, diferent. hi ha molta diferència. Sí. I clar, si tu no tens aquesta sensibilitat, ja no ho aprecies. O sigui, hi ha de tot. O sigui, hi ha gent que té molta sensibilitat i n'hi ha que en té molt poca, però no hi ha cap llei a les ballades populars, no? Hi ha tot. Sí, tot ha tornat tot per això, per tota la Tot societat, entra. tothom és bo per tot, i jo que ho facin, jo me'n recordo una actuació d'un grup, que les hores meves no podia comptar allò, perquè ja no era música, era estridència pura, i me'n vaig anar, i em va dir, ei, per jo que em facin, no, jo que ho facin, no, si tu estimes una cosa, el vol fer ben feta. M'entens? I el ball mallorquí té un parell de balls que jo els considero del caire del ball elegant, del ball elegant. A més, l'origen seu venia d'un ball
en certa manera elegant, perquè havia de ballar amb tot aquell barbariat de roba que no sé com se podia moure, però sí, això. Sí. I després hi ha el ball vitanc, vull dir, quan balles una jota se vol fer punts espolsats. L'any, no sé quin any devia ser, dels anys 90, jo me record que vàrem dur un grup a Sant Llorenç, un grup de Monzón, ballant jotes aragoneses, que la jota aragonesa sempre apareix que, bueno, la jota aragonesa perquè ballen i boten camp, pum. I el ballador, un dels balladors, que no ballava i estava a jo, en els ulls entelats, que quasi li caien les llàgrimes, va dir, què pagaria jo? Què pagaria? Perquè en el meu poble ves tothom ballar com he vist ballar en aquesta plaça de Sant Llorenç. En el sentit, primer, de que, clar, no era un ball d'exhibició, perquè la jota que és aragonesa, que és que la balla, si no són jovenes de 20 anys que se poden posar allà, entens? Sí, no, és un ball democràtic, jo ho he dit moltes vegades en uns escenaris, el ball mallorquí és democràtic, però democràtic no vol dir que s'hagi de consentir a que sigui degradat o fet amb mal gust. Intent, també, si estimes una cosa, intentes fer-la bé. Però jo. Terra prima, terra xorca, més mos volen a Xorca. Trepitjant nostre parlar, els qui no estimen Mallorca. Trepitjant nostre parlar, més mos volen a Xorca. Estàvem a la pregunta de com veus la ballada de vista de músic, perquè jo record, serant amb tu, Pilar, que, clar, m'ho vas comentar, clar, és que els balladors venen, ballen, se'n van i ja han acabat les feines, però en canvi un músic té molta més feina a l'hora d'anar a fer la part de cercar. Conta-mos, per favor, la visió del músic, tota la feina que du, des de cercar la ballada, a que te contractin, a tot això. Bé, tot això, me demanes veure la part tècnica, diguéssim, de la ballada, la part de feina, no la part lúdica d'allà quan tot està col·locat i tothom està allà, el grup col·locat que ja fa música, els balladors complen la plaça, que ballen, no, però abans hi ha molta de feina darrere. I clar, el músic, bé, primer que necessita assajar, ha de fer de la part de composició, de la part d'arranjaments, t'has de fer una llista, s'ha de fer un repertori, cada setmana mínim ho has de repassar tot. I després, clar, quan vas a fer una actuació, que primer has de contractar en l'entitat o un ajuntament o el que sigui, que més cosa que no han aconseguit és que, llevat de l'Ajuntament de Palma per les festes de Sant Sebastià, no han aconseguit que ens fessin un contracte per quan arribam a una plaça i molla la primera cançó, si plou, cobrar, una cosa tan senzilla com això. I doncs no hem aconseguit, o sigui, si a vegades han demanat, no, és que ens fem un contracte mínim. Quina cosa més rara, tot verbal, Sí. I encara ara no fan contracte. És que sempre està com a de segona, la cultura popular. O tercera. O pitjor, sempre ha sí, hagut de ser... Tothom val la festa mallorquina, tothom la val, però ningú la val pagar. O sigui, i no pagar, jo dic per empatar, tan sols. O sigui, estàs fent una feinada, els agrada moltíssim i que bé i tal. Però això ho fas per gust, clar. Sí. Per això tots els músics, perquè ja comença aquests altres músics igual. Mira, com que dus tu toques la guitarra, vine a la festa i tal i que qual, t'has de donar per ben pagat si te conviden a sopar. Ja me diràs tu, si els camarers, si tots els altres gent, que tu omples la feina i per ventura sense tanta importància com és l'animació, entre cometes, d'una festa. No. I això nosaltres ens hi vam posar molt forts amb això. Vos hi vàrem posar en el temps dels anys 90, que vàrem aconseguir, els que mos hi vàrem posar, tenir un preu digne per empatar el manco. Perquè, clar, nosaltres també, els sonadors, hem volgut donar un so de qualitat, cosa que ara no donen, perquè és la veritat, tot surt mesclat, tots els sons mesclats, tots els instruments, i escanyat.
Tu havies de comprar un equip de música que valia qualque cosa. Valia bastant. Hi havia gent que se va especialitzar en coses tècniques i separen, o sigui, fan l'estèreo, tu sents el violí per aquí, el fabián per allà, unes caixes de so que dius, quina meravella, el so clar, amb tots els instruments separats, amb tots els solistes ben col·locats, cosa que ara és una de les coses que falta per Ventura, el ballador entra allà, renou, mesclat, escardat. Pot tocar qualsevol? Sí, no hi ha cap llei, però té qualitat o no la té, això se pot distingir abans i ara. Sí, l'agraïment, si mateix llavors que venen els balladors i te diuen que nosaltres passam molt de cop de ballar. Per què? Perquè se sent bé i perquè se respecta l'estructura i perquè estàs amb allà i els dones coratge i perquè hi ha un respecte mutu. Entens? Això també és... Bé, un respecte fins a un cert punt. Sí, fins a un cert punt, també és el de paraula, arrib quan vull, me'n vaig quan vull, i ara vaig a fer una cervesa, i tu has de quedar 4 hores més perquè has de replegar l'equip, has de guardar tot allà on toca, l'has de dur, no te'n pots anar a sopar. Per què? Perquè no pots deixar l'equip allà enmig perquè t'ho roben, o sigui que te n'has de tornar i tenim pocs amics, saps que sí que tenim pocs amics, perquè tothom s'han anat a sopar i tu a guardar l'equip. A guardar l'equip. La cosa que basta veure la mancança que hi ha grups de ball que se volen constituir però no tenen músics, perquè els músics necessiten una preparació molt més profunda, molta més feina, tu te n'has d'anar un parell d'hores abans a provar l'equip, a veure tal, a veure qual. Això si no l'has de traginar, que a vegades no pots aparcar a la plaça i has d'anar a carregar com una somera. Que sé, coses d'aquestes. En canvi, de vegades, els músics... Bé, els que ballen a plaça ball obert, evidentment, fan el que volen, tu vas allà i t'ho aprofites. Això qualsevol grup de música ho faria. Pot fer tard, te'n pots anar prest, ara que no m'agrada i m'assec, ara tens T-Bec... Sí, això si són persones de carrer ja està. Si és part d'una agrupació, això és una cosa un poc delicada, perquè clar, si tu ets d'un grup i tu ets músic i els balladors també són part dels teus, això crea un agrevi comparatiu de vegades un poc mal de gestionar. Home, també han d'estar per tu quan tu sones, no? Haurien d'estar per tu quan tu sones, no? Perquè feis aquest equip, nosaltres som més oberts, som de tothom, no? Però clar, molta gent diu m'ho sap molt de greu, que ja no soneu i tal, però ha estat esgotament físic total, o sigui, perquè jo puc cantar, puc sonar, i de fet ho faig i faig molt de gust, però clar, jo no puc entregar, no puc fer aquesta entrega que he fet aquests 30 anys, perquè som una persona física que té unes necessitats, o sigui, i ja arriba un moment que dius, perquè me diguis, ai, per què no sonau? Això és molt poc, o sigui... És que du molta feina. El ballador s'ha organitzat, s'ha associat, ha preparat ballades, ha donat espai perquè hi hagi ballades. Jo, abans no ho feien, érem els músics que estaven constituïts com a associació cultural, demanàvem espais, fèiem ballades, bé, qualsevol cosa que fèieu vosaltres a fer la nit o ja on fos, però vos havíeu de preocupar de preparar les coses. I demanàveu l'espai, feies la ballada, te formes... Bé, això nosaltres ho teníem bé perquè dins el grup, me refereix que hi havia una part de balladors, una part de músics, que eren els grups que gestionaven això. I abans hi havia Miquel Julià, que va fer una feinada, que era un gestor. Ell era el gestor directe, hi havia Miquel, després hi havia un altre Miquel Andreu, i els dos eren els que gestionaven més la cosa. Després, clar, han anat a tornar gran, gran vull dir, la cosa, més requeriment tècnics, hi ha més coses, i hi ha d'haver qualcú que l'administració electrònica, o sigui, aquí ja, com diuen, amb el pap entopat, l'Iglesias entopat, sí. A la seva electrònica, l'administració de l'Estat, que li és igual si les associacions petites, també fins i tot agrupacions petites de pobles, això, si se les han carregades, els ha estat ben igual. O sigui, no hi ha hagut cap defensa ni dels ajuntaments per cercar una altra fórmula, per tenir aquesta gent d'una altra manera, perquè si fan el ball, les festes d'estiu i d'hivern, i tens aquella agrupació, no pot tenir, o sigui, tota una associació legalitzada per dues coses, és que ni una gestoria, si les gestories no te valen atendre. Per dues d'això, no, perquè te cobra més, te val cobrar 500 euros cada mes de fer-te 2 papers en l'any i tu dius,
Ostres, jo no puc pagar això, vull dir, a part del que ja paguen. O el que pagues per tenir a seguir dins una portassa També, engordat. això és un altre. És que tens un gastos, com se diu, el que Té molt de gastos. Sí. Les benzines, o sigui, Les benzines. assetjar, Això o sigui, ho cada pagaves, setmana assetjam sí. aquí, assetjam allà, anant per aquí, anant per allà. No, crec que els hi ha quedat ben clar als balladors que si volen seguir ballant han de cuidar els músics. Els han de cuidar, Perquè sí. si no, veig que ballades enllaunades d'aquí 10 anys. No sé, he vist una cosa trist veure una agrupació ballar amb música de casset, que hi havia un temps. Sí, Molt llarament. Ferma com la nau que terres ben ancorada. Sempre que hi fas arribada, d'en fora veus el palau, almudaina, reina mora mallorquina. I ara sona la macbara dels poetes per cantar els records d'una ciutat que mai no ha estat oblidada. Almudaina, reina de la moreria. Vos volia demanar, com a músics, vos en penediu de qualque cosa? No. No, jo Jo no. tampoc, jo tampoc. Jo m'ho he passat molt bé, Sí. estic, al revés, estic agraïda a tot el que he viscut des de sempre. O sigui, bé, de nina vaig tenir, que ma mare era d'aires de muntanya, però bé, també se va diluir molt. Va ser Palma, que vaig recuperar. Jo, per exemple, no podia... Jo estic molt agraïda a la ballada popular perquè puc ballar. O sigui, a una agrupació no podies ballar, o sigui, No. ballaven 4. I se meravella... Sense coreografia feta... Sí, i Clar, ha tres, millorat o sigui, molt. 3 persones. I la meravella és que tothom pot ballar. O sigui, jo agraeix que la vida es pode ballar perquè m'encanta. O sigui, m'encanta sonar, però m'encanta ballar. O sigui T'hi veig que- poc i deies les places a Pilar, t'hauré de Bé, donar perquè tu ets joveneta i no, quan jo hi era tu no hi eres, que eres un També, bebè, també. eres un Perquè- bebè, eres una bebita. Sí, és que riguent, Però jo fa 40 anys. de manera la meva filla que s'ha criat a les places, vull dir que Talment. nosaltres, talment, o sigui, Sí, Marta, sí, jo quan dic que fa na Marta 35 Elka, anys que ball... I com la meva neta ara, la meva També. neta balla com una baldufa i ja ho vivim des de sempre, però clar, tu eres més joveneta, devies tenir altres coses, però o sigui, no, jo he estat present sempre, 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 a totes les ballades de, I que de no és guapo Palma. veure una predina amb una neta ballant. Ah, Però sí? això quan Sí. veiem na Dolors, Sí. que tothom la coneix, en ses netes, Sí. els nets, és que És una me meravella, cau sa bava. és una meravella i és la transmissió natural de la cultura popular, clar, de sí. pares a fills, de Manera. fills a els predins. Jo també ball per i ma de mare, perquè nets. ma mare anava a classes i me duien el cotxet i quan vaig començar a caminar me van dir, au, vinga, 1, 2 i 3. I també ballar. Aposta, o sigui, això Sí. és així com se transmet de manera natural. Què passa? Que s'ha fet bastant gros, s'ha fet molt gros, i hi ha gent que no ha tingut aquests inicis o aquesta referència del poble o a Palma, i clar, hi ha moltes, a les barriades, hi ha tallers de l'associació de veïns, tot això, i la gent adulta diu, m'agrada, vull fer això, ho ha pogut fer. Sí. Està molt Però bé. si una classe Bé, de per ball de això- bot, una classe de ball de bot mai pot costar més que una de zumba. La de zumba pots pagar Sí, 80 euros, això de sí, ball de bot... això és vera. Bé, i també hem màxim d'agrair, 30. amb això, hem d'agrair als monitors de ball de bot, la feina també, la tasca que han fet, perquè han ensenyat i reensenyat i han anat, quan hi havia pots, han anat a moltes bandes a fer-ho, vull dir que també han fet una tasca important. L'han fet una tasca important. El que passa és que el conjunt, xerràvem una mica del conjunt dels balladors, que clar, ells no tenen
per ells és més lúdic que res. O sigui, jo ri, me part bé, vaig a sopar, ara avui vaig a Sauva, demà vaig a Felanitx i passat demà hi ha una ballada de És un Palma. acte social, sí. Clar, és un acte social que està beníssim i jo com a balladora l'he viscut i m'encanta. Però jo el que dic ara, jo ara som balladora. Músic Per fer també, ballades... no? No, sí. Per fer ballades Però potser no. ballades així obertes a una plaça jo no em vull fer pus. No em vull fer pus perquè he oferit 30 anys de la meva vida i m'apareix que ja n'hi ha prou. Però continuo fent moltes de coses i potser faré algun regal amb alguna ballada privada Ostres. a la gent que té més propera i que s'ho mereix. Te record que són veïnades ara, Pilar. Clar, pasta, sí. Ai, Ja està planificada, ja t'ho contaré. veure. Oh, gràcies, que bé. Això fora micro. Fora micro. Sí. Amén. I dir que escoltar la discografia tant de Xaloc, que ha guanyat premis, l'Estol, 50 anys, amb aquest meravellós disc de 50 aniversari que vas a demostrar com no només Manacor és una ciutat cultural per excel·lència, Felanitx té una quantitat d'artistes brutal. És que pareix mentida que aquella zona no sé quins aires deu tenir, o quina aigua de la mà, o què, però... Bé, escolteu-los tots de dalt a baix, per favor. A part d'aquestes agrupacions destaquen per la originalitat de la composició i entre elles també destacaria els seus fandangos. Tant de Xaloc com de l'Estol, els fandangos són... El meu cantava per vos m'escoltau per ventura. Si el meu cantar és agradós, n'és causa vostra hermosura. Vos m'escoltau per ventura, el meu cantava per vos. Amb quina emoció relacionaríeu o definiríeu un fandango mallorquí? Jo al fandango li tinc una estimació especial perquè vaig viure de primera mà ben directament la seva recuperació. Perquè el fandango... Tot va venir de que quan hi havia els Son de Direts mitjans anys 80, va haver uns intercanvis on molt de contacte amb els músics de Menorca. I a Menorca el fandango menorquí és preciós i tal. Que passava que tenies molta ballera de fandango menorquí. I van venir aquí i van ballar fandangos menorquins. I nosaltres vam dir, això fandango menorquí, i aquí que no n'hi havia. Ja m'atens a demanar la padrina, perquè la nostra padrina era molt balladora, joveneta. I vos són els fandangos? Diu, sí, però jo no me'n record i tal i que qual. I n'Andreu germà, na Francisca, va començar a cercar. I dins Felanitx hi van trobar dues dones grans, que sí que varen recordar que de jovenetes havien ballat fandangos. Una estava ben impedida, era la mare de l'amo Jaume d'Escarritxó, estava retuda de les cametes, però el cap el tenia més clar que jo. I una altra, si no vaig equivocar, era una dona que era de Campança, de les bodegues de Campança de Felanitx. I xerrant amb ella, van dir, seguint el que ell explicava, va haver un moment que en Andreu, en Jaume Obrador Antúnez, que també era ballador en l'Estol, na Margalida Cladera, que ara toca entre mudança, i na Joana Domenge, que és una persona molt coneguda, en les seves indicacions van anar a aquestes dones i van dir, nosaltres intentarem fer amb la música de fandango que ja havíem fet a Som i que s'havia recuperat un fandango vell com a música, saps, com una música perduda en l'Estol. Sí, nosaltres tocàvem un fandango de els anys 60. Amb aquella música, si els apareixia, i aquella dona va començar a dir sí, però va insistir molt en l'elegància del moviment, que no era un ball espolsat, que era un ball més reposat, i va arribar a donar, elles dues van dir sí, això és molt el que era el fandango.
I ja matins, bé, nosaltres vam haver fet això, i ara vos ho contaré en pla ben de veres. Vàrem haver fet aquesta feina, que guapo, que preciós, però, i que se posa a ballar un fandango enmig de la plaça, per dir que tal. I n'Andreu i jo, vam anar un cap de setmana a Sant Salvador, i jo vaig aprendre el fandango amb ell, i m'anava molt bé, perquè jo no he estat mai de ballar espolsada, jo ballava reposada. I a una actuació que teníem a l'estol, a un dels puestos que anàvem a una ciutat de vacances, com un hotel, te diré, a la darrera de totes van dir, avui mos girarem els papers, mos tocareu el fandango, i nosaltres ballarem el fandango, i el vos regalam, diguéssim, el vos oferim als balladors. I arran d'allò van començar a ballar fandango, la gent que anaven darrere, per les ballades populars, però sempre havies de dir, alerta que això és un fandango mallorquí, no és un fandango menorquí, no se pot ballar en els mateixos punts. Sempre havies de fer un poc de pedagogia damunt l'escenari. I clar, i ara arran d'això, el que te dona molt de gust és veure que el fandango s'ha assumit com un ball més. Això és preciós. En combinacions noves arrel dels punts bàsics, sí, en combinacions no, n'hi ha molts que jo te puc dir, almenys que ens van fer nosaltres, i que jo no puc afirmar, no puc dir que altres bandes, a lo millor, després, arran d'això, qualcú no ha anat també a les seves respectives arrels i ha dit, jo me'n vaig a cercar-ho. Hi havia en Eugeni, estimada meu, que també va cercar per arxius i va cercar fandangos, però que això, almenys de la banda d'aquí, jo vos puc assegurar que això va néixer així. Ara, ja t'he dit. Jo sempre ho tenia entès d'aquesta manera. Perquè ho tenia entès d'aquesta manera i estic agraïdíssima perquè som una beneficiària d'aquest descobriment. I nosaltres també, i de les conseqüències. De reprendre això, perquè és el preciós. ball que més m'agrada. Clar. A mi m'agrada ballar espolsat, però i quan ets més jove també li dones canya, diguéssim, però aquest ball, o sigui, que estàs allà, o sigui, entres, a més te connecta, que dèiem, no? Te connecta amb la música, I dona temps a escoltar-la, també. I la música que ells han transmet del fandango mallorquí, que bé, jo m'he anat per una altra banda, però la referència és la vostra, o sigui, sempre, però, o sigui, tot el que ha fet de Francesc, els vostres fandangos és el que me sona a fandango mallorquí. Té aquella tradició, aquella... Sí, aquella que ho reconeixes com una cosa pròpia mallorquina, perquè el que jo deia, que jo no ho sé explicar, jo no tinc perquè és un sentiment, o sigui, estan parlant de sentiments ja. Sí, com sona jota, com sona... Quan sents jotes si mateixes o quan sents la xeremia d'en fora. Sí. Allò és el sentiment de què dius, això... d'identitat, no? Tota la comunitat, diguéssim, ara de Mallorca, ens identificam amb aquesta música com a nostra, com a pròpia. És això. Perquè té aquella sonoritat, aquella cosa ben igual que tu escoltes un tipus de que aquesta música me sona música mora, perquè té aquelles cadències. O si has escoltat, que t'he dit jo, si escoltes molta música de Mozart, t'arriba un moment que sense conèixer una peça, dius, i això sembla de Mozart, resulta que és de Mozart. Perquè són aquelles estructures, aquelles notes, aquelles cadències, aquells reguinyols, tot allò fa que tu ho assumeixis com a... Bé, i després respectar l'estructura i respectar la velocitat, o sigui, no pot enregistrar un fandango mallorquí, dir mallorquí, i anar tota, perquè ja no ho és. No, això fent de menorquí, que és més... I t'ha de quadrar en els punts que facis, en els seus, que no sé si eren 6 o 7 punts bàsics, que tothom... Van començar en 3, molta feina va dur. I vàrem aprendre tots, o sigui, perquè clar, aquest temps eren més joves i volíem absorbir tot, i on anàvem a aprendre? No anàvem a fer les nits, no anàvem a una altra banda a aprendre-ho, saps què t'ho vull dir? Ara, què passa? Que llavors la gent, la creativitat, que també està beníssim, ha fet que per aquests mateixos punts, ara has fet una volta, ara has fet un no sé què, com has fet, perquè clar, pot dir que no has improvisat del tot, però també ho és en certa manera, perquè en 6 punts, o que siguin bàsics, la gent ha fet una volta, o ara ha fet de costat i ara no sé què, mentre han respectat que quadri. És que de punts n'hi ha, farfallons. Ara n'hi ha com a balladors, i això és preciós. I jo he aconseguit ballar amb una música bé, a més que és una meravella, perquè quan respectes les estructures pots ballar en qualsevol grup, per això la ballada oberta no te limita ni amb això tampoc, pots ballar tot el temps que vulguis, en qualsevol grup. Després, aquesta connexió que dèiem, que tu no estàs pensant que vas a ballar, però sense aquell bolero, i ja te surten els punts, te surt tancar o te surt no sé què. I això ja és la connexió des que sona, des que balla,
I tu ho veus, veus Que la això gent és allà. creativitat. M'has descrit les ballades vostres, tant del xaloc com de l'estol. És una meravella. És cert que de quan començava a ballar, que escrivia els articles després d'una ballada, és que record perfectament, és que avui hi ha hagut ballada en xaloc, i és que he passat tant de gust, o anar a la part de fer les nits, tant amb Beniara, jo és que sempre he estat fan número 1 de Beniara i de l'estol, i de mudança, i és que dona un gust ballar amb aquests grups de... I perquè tenen més personalitat, o sigui, A més, és un dels meus grups favorits. És que el que I quan van fer 25 anys, que van sonar en d'altres, o sigui, un luxe per jo, o sigui, preciós, la veritat. No m'ha donat molt de gust. I bé, també a l'Escola de Palma, van sonar a l'Escola de Palma, Xaloc, l'Estol, i Música Nostra. Ah, mira, Música Nostra. Potent. Música Nostra, que bé, que tothom farà moltíssim d'ells, però és que també s'ho mereixen. Clar que sí. Perquè és una meravella tot el que han fet. I deia això quan diuen de la creativitat, que vols més tu, que tu vas assumint i vas aprenent punts i si els pots posar en pràctica i fas un ball, fas 3, fas 4 i poses els punts en marxa que tu vols, i això és en tot, vull dir, tu, si tens la base de com se fa, llavors ja pots anar fent creació pròpia. No sé. De fet, si me permets, aprofitaré per llegir un trosset d'una entrevista que he trobat teva, que és que m'encanta aquest tros, que dius així: però tornant a la comparança gastronòmica, si un no sap cuinar com a mínim un poc, no se'n pot fer meravelles dins la cuina. Si no sap fer un sofregit, com voldràs fer un bon arròs de matances? I deia, aquest és el missatge que volem transmetre avui, crec. Esperàs que s'entofi, meu. Tu vols fer calça, aprens punta a la dreta, punta a l'esquerra. Aprens la base, Tu vols escriure, ser un escriptor primer, però has d'escriure i has de llegir molt, perquè ja poden fer classes, que tots els bons escriptors te diran, és quan has llegit molt, llegeix molta poesia, llavors te vas com amarant d'allò. És que si no hi ha si no omples el sac. Si no coneixes el teu passat. Exacte. Si no coneixes el teu passat, com vols anar donant jo és que, bé, estic escarrufada perquè la gent avui en dia això és història, però a mi m'aixoca. No, però al final... En aquest moment actual. Sí, però és que no saben si història és la família. Jo quan feia de mestre, jo tenia nines petits, de 6 a 8 anys de nines, ara vos he dit una cosa, dic, sabeu els indis aquests que surten a les pel·lícules, que ja no hi ha tantes pel·lícules d'indis, però bé, els tipis i tot això, els deia, sabeu una cosa, a les tendes, cada família, a les pells, anaven posant les grans peripècies, les grans coses que havien passat a la seva família, de cada tip i de cada una de les cases. I jo pensava, tu t'imagines aquesta gent que ha viscut potser 3 i 4 generacions a una mateixa casa, que qualcú hagués tingut l'ocurrència de suportar-se damunt d'aquelles parets emblanquinades, escriure el padrí tal qui va fer aquesta obra tal, escriure la història de cada família perquè no se perdi, perquè antes era transmissió oral, però és que ni això. És que jo amb aquest escarrufat, perquè els metges te'n van i diuen, antecedents, ho dic per això, no? Dic, antecedents familiars, el vostre pare, els vostres padrins, i no sap, el padrí mort. Com que ja està, és mort i és molt bones. Saps? No saben més. I tu no van a cercar les referències. De vegades sí, hi ha molta de gent que ha fet molta feina, però ja no cerquen ni la seva pròpia, jo... una paraula. De vegades estic en els capítols. També hi ha la visió més positiva, que en el sentit de quan tornen grans també tenim com a enyorança d'allò, però el jove experimenta, o sigui, jo defenso el jove també en el sentit que ell experimenta i surt, i si està tocant música tradicional, música popular, és perquè ja li ha entrat el cuca, i per tant ell se va formant, i en el final, de tota manera, la referència dels mestres, o sigui, dels que ens han ensenyat, és totalment respecte a ells i agraïment, perquè nosaltres no som sense ells, o sigui, és una cadena. És una cadena, o sigui, no pot rompre si tu fas música popular, el jove, la sentida, la viscuda, la té de dins, i està molt bé que la faci i experimenti. Però bé, supos que en el final també canviaran ells, perquè tornaran més grans. Ja no faran el mateix que quan nosaltres vàrem experimentar, també. És com que quan te surten els queixals del seny, tornes gran. Supos que quan ets jove molt atrevit a experimentar, però també ignorant, i després vas
Pues... I després una cosa que a Mallorca troc que s'hauria de millorar, en aquest sentit, és parlar de tots els grups de Mallorca, de tots els grups de Palma, de tothom que ha fet feina. Cada granet d'arena és essencial. Tant poc com dolent, de tot se n'aprèn. Tot, se n'aprèn de les coses bones i les coses dolentes. Què vull fer o què no vull fer? O sigui, perquè tothom està enmig. I la gent no parla en nom propis. Per cert, na Liorna i na Pilar Rubio, també un 10 per ella. Té molta de feina, perquè són dels primers, no? Però tots els grups que hi ha hagut a Palma i que hi ha hagut en els pobles, que hi ha en els pobles, tot això, vull dir, aquesta gent, jo he sentit d'entrevistes sense nomenar, o sigui, estàs parlant de ballada i no nomenen ni persones ni nom de grups. A mi m'ha passat qualque pic. Jo, a la darrera entrevista vaig dir una cosa i dic, ai, no he dit el nom de grup. Quin missatge donàvem als joves, si nosaltres som els primers o les primeres que no anomenam, tots els grups que hi ha enmig, o sigui, clar, a mi si me dones... Que hi ha i que hi ha hagut. Bé, que hi ha hagut i que hi ha, o sigui, no perquè tu sàpigues de memòria, però si no, de parlar sobretot si estàvem parlant de ballada popular, les més modernes, les arrels, tot això, de posar noms a les persones, en els grups, tots són bons. I a les cançons. Són bons. I les el nostre estimat Toni Roig, que l'enyoram, la seva veu crítica, que ell necessitava anar en contra de qualque cosa per tenir aquella empenta. M'apareix beníssim això, i m'apareix beníssim un més clàssic, o una persona com jo que ha fet feines amb l'administració i no podia obrir la boqueta perquè no podia, però no vol dir que jo no hagi estat allà, o sigui, te coneixen, la feina bruta que has fet. Pels teus fets te coneixen, la feina per la llengua, la feina per la toponímia, bé, per tot el que he fet, i per la música, i per tot el que he entregat, o sigui, i tot és bo, o sigui, tot és bo, o sigui, que és necessari. I n'hem de parlar, perquè ara pensava, quan m'ha dit això, que els joves és que no parlen de nosaltres mateixos, els noms, i clar, tampoc no ho coneixen, hem de parlar tot el temps, de tots. I no tan virtualment, quedades, més físiques. Sí. Si qualque cosa hem d'aprendre de la pandèmia és que ens han volgut deshumanitzar. Sí, això també, sí. Hem vist les orelles en el llop, amb allò. Mira'm els ulls, deixa que els sons ens envoltin, dansarem junts aquest ball, embruixats per la mirada, deies encisadora, tu que pels ulls per mirar. Posant noms, que xerraven de posar noms a cançons. Perquè per posar-li nom a una cançó... Això sí que és feina difícil. No, i que mos inspira a composar. A lo millor tu no, però com que tu ets la portaveu avui de Francisca Tirado, què inspira? Adrover. Adrover Tirado. Ui, sí, son pare. Ah, sí? Doncs jo sempre l'he conegut com a Tirado directament. Sí, perquè clar, com que la vila de Drovers, Obradors i Barcelona és el que hi havia més... Exacte, Tirado la diferencia una mica més. I jo som Maria Rosa de nom, i Marosa, perquè mon pare era gallec, i Marosa, i jo, que això de dir la mesa Marosa, ja me feien un nom especial, entens? En els pobles encara, tu saps, era manera d'identificar, individualitzar cada persona. Sí. Perdó, que Bé, ja vos heu desbaratat. Xerrava de composar, vinga. El nom de les cançons, imagina't. No, digues tu. Jo, el nom de les cançons, qualque vegada, clar, és feina del compositor, del compositor musical, dir el nom de la cançó, perquè ell sap quin sentiment l'ha fet, on a qui el vol dedicar, o una cosa que li vulguis donar de relleu. Per exemple, el Fandango del Convent, és perquè na Francisca i en Andreu són del barri del Convent, i la barriada del Convent tenia una petita comunitat dins una comunitat, i l'han estimat molt, i Fandango del Convent. Fandango Pantomeu, perquè va ser el primer que van composar i el van dedicar a son pare d'en Andreu. Jo què sé, coses d'aquestes, saps? No, tampoc no porta d'anar a cercar a Maria per la cuina, el que passa és que... Coses senzilles i nostrades de prop que arriben a la gent perquè són
Que Jo, te per exemple, vaig descriuen. fer la lletra d'una vanera, quan van fer el disco, i vaig posar Feleni 1893 perquè era l'any, feia referència a un moment històric que va marcar molt la història de Felanits, i ja que sé, coses d'aquestes. Ara, per fer la música... cada moment té el seu... O jo, per exemple, missatges directes, no? Que és el bolero per enamorar-te. Tant, sí. Això està dedicat al meu amo, o sigui que... No ho sabien, aquesta Sí. història. Que bé. I després, guapo. I després li vaig fer un altre sobre el mateix bolero, que se diu Per anar de noces, que és quan me van casar. Oh, Sí, i pot tocar un bolero damunt l'altre. De fet, quan l'interpretàvem en directe, començàvem amb el bolero per enamorar-te i acabàvem en l'altre. que bé. Sí. està molt bé. No sé, n'hi ha, per exemple, que tenen l'estructura de boleros valencians, que m'agradaven especialment, i li varen posar... És un bolero lent, però li vaig dir a Marta, que era més nina, li vaig dir, què li posàvem? És de València, i li vaig dir mascletà. I ho va dir ella, la mascletà, i és un bolero reposat, però bé, mira va tu. fer gràcia perquè ho va dir la nina a Marta, que li va dir, vinga, li posàvem mascletà. Jo què sé, bolero enganat, perquè l'estructura ja jugava un poc... I ara veuràs que te faré si no t'atures, Sí, tal, o exacte, sigui, una una estructura una mica diferent, però amb estructura, vull dir que la pot Mm-hmm. després entendre. Desitjos també és una cançó amorosa, i els desitjos, això... Jo ara m'ha vengut en el cap una que dius algo dels ulls de verdor esclaten i tal. I Sí, sempre he pensat, això- dic, mira, això són els ulls d'en Tomeu. Talment, Veus? talment, perquè a més té els ulls verds i enmig té una estrella. O sigui, té de marronó clar, li fa una estrella. Sí, jo li vaig veure. I sí, Quines exacte, de coses. verdor mesclat, sí, perquè estava super... I estic Encara enamorada. molt enamorada d'ell, la veritat. I m'ha fet... Està bé, perquè aquest sentiment m'ha fet fer cançons, o Rasha és un sentiment... No sé si tu sabies que eres tu, que m'enamores, aquesta també, igual. I a part de les amoroses, també, no sé, hi ha hagut de Bolero Ventall, perquè dins la música és Bolero Ventall. També, per exemple, la Nina de Llum, hi ha un clàssic que se diu El viatge oblidat, que és un conte infantil que parla d'una nina de llum, com una animeta ve del cel i davall a la terra, i li vaig dedicar a la meva fiola Aina, que havia nascut això per l'any 2007, això. I res, abril, perquè era el mes d'abril. Quan veig na Pilar és molt metòdica, ella sempre du els paperets preparats. Clar, perquè és que jo he fet moltes cançons, 20 boleros, de 7 jotes, Si va te sap greu, no? 11 fandangos. Deixar-te qualque cosa, sí. No, 5 fandangos mallorquins, i clar, si me demanes, jo què sé, simplement vaig fer com un... Ternau. Vaig fer com un... sí, m'encanta. A mi també m'agrada. L'he cantat tant, l'he viscut bastant. Va néixer com una col·laboració. Jo vaig musicar de pressa, que parlava del conte mal. De pressa va ben, de pressa. Aquest també la tocava molt abans de començar la ballada. I a Sant Joan de les Abadesses, que és on neix la llegenda del conte Arnau, de Catalunya, clar, quan trobaven coses d'aquestes, sempre a les festes duen un grup que hagués tocat alguna cosa del conte Arnau, conte mal, en aquest cas. I vaig fer que Fandango Posta per aquesta sonada. Posta se diu Son Ramon, que Ramon és conte de Formiguera, en Ramon, que és el conte mal nostre, de Calvià, d'Andrats, i el conte Arnau. Soc Arnau, de cera d'amor, per vos mort. Soc Arnau, som Ramon, de cera d'amor, per vos mort. Aquest mal m'ofega en pelac d'amor. Som el comte Arnau, per vos només mor. Sobre ses teulades vola s'oronella, s'enfila i s'estimba, fa una tombarella, una tombarella. I ara, ja que estàs en tot aquest tema de cançons que has fet teves i tal, tu no has aturat, Namarosa tampoc. Contau-me ara mateix en quins projectes estàu.
Tenc una altra llista. Sí. No sou inquietes, vosaltres dues. No, sí, de vegades sempre No, estan dansa perquè i això. som creadora, o sigui, això dut de dins és el teu do, com un que és pintor, fa una altra cosa, o que és més ballador. T'has d'expressar amb aquest do que t'ha donat la vida, perquè quan no t'expresses no ets feliç. No, i queda tot de dins i se converteixen en contractures, jo que som massatgista, Sí. allò queda com a trauma i queden... No. Ara s'ha de sortir. Tothom s'ha d'expressar i ho ha de regalar, aquest do que t'ha donat la vida ho has de regalar també als altres. Sí, jo. En generositat i en humilitat, o sigui, allò que tenc, vos mostro i ja està. No, ara mateix sé que en Capocorp vos aneu adaptant a cada situació, que ara vos contacten per fer, me'n recordo la finca de les figues, de Son Mut, Sí. i vares cercar cançons només de figa per fer aquell dia, Sí, perquè saps? era un projecte, primer el projecte venia de jotes d'Antoni Lleó, que era un glosador i un majorer, li feia no sé què de naixement, un aniversari, i van fer una sèrie de coses i tallers de glosa i no sé què. I clar, nosaltres amb en Miquel Esbert i Garau, que sempre és doctor en filologia catalana i és una persona molt destacable i molt nostrada, a més, també és una persona és molt culta i molt proper a la vegada. Bé, va preparar el tema aquest i nosaltres vam dir, bé, en Tomeu va dir, bé, te poden tocar, en les gloses d'aquest amo, te poden tocar un parell de jotes, que per això les vam aprendre a sonar com amb en Simó, o sigui, del grup de rebel·lers, vull dir que hem fet classe i nosaltres hem anat a aprendre a tocar jotes i mateixes, vull dir, allà allà on han nascut. En el llit. Sí, bat aquí. Sí, igual es Sí. fan dangos a Una fer la gent nit, que- i jotes sí. i mateixes, ells en el Sí, sentit perquè també ha Antoni mecanitzat Paula. una manera, la manera d'ensenyar, perquè hi ha hagut molta gent que volia tocar. I allà van tocar jotes només. I després havien de fer no sé què, de figues i figueres, amb en Montserrat, que és apotecari, que té aquesta finca de les Son figueres Mut. de Son Mut, nou. Bé, jo no. I clar, vaig preparar un repertori de figues i figueres, la cata de figues, recercar melodies, posar a les lletres tonades populars de qualsevol, de grups d'esplà i d'un pot de per tot. I també, llavors, clar, sempre se m'escapen les cançons noves, perquè me surten, no? Tot això hi vam fer un repertori de figues i figueres, de les 13 cançons, i després, clar, va ser l'aniversari de Maria Antònia Salvà, la poeta, la llum majorera de l'escola mallorquina. I també vaig musicar, Un munt de... vam fer 17 i encara 17 cançons de repertori, però n'hi ha que són noves i n'hi ha que he agafat, per exemple, Escopea de muntanya, l'hortelana d'Artà, el fandango de Somareta, bé, tot així, el fandango i un majorer, que és el fandango popular, aquest, el fandango felonitxer, que és el mateix que el fandango d'en Tomeu, la tonada, que és dels més antics, vull dir, més populars, i Sí, de referència. de referència com a popular el fandango degué ser aquestes que vareu trobar vosaltres, no? Bé, coses així, coses, i bé, no natur. No, tu I ara- i amb i ara- aquest i bagatge ara que la dus sorpresa. i dones... I ara sorpresa, la ballada privada. Sillo i mantellina i veta justa sa xipó i a ses faldetes midó i a sa randa la més fina fem una volta tenina l'aireta d'aigua d'olor. I tu, Marosa, I jo- ara mateix, en les mira, corals i... Sí, jo, com que sempre he cantat i no sé estar sense cantar, però sempre també havia tingut tota una faceta antes d'entrar en gestol i sí, tota la vida. I ara me dedico per un torn més en el cant, sí, a cant en coral, faig participacions en corals i coses d'aquestes. I respecte d'això, com que la meva feina havia estat fer lletres, ara tinc pendent fer un parell de lletres, però m'acosta molt, m'acosta perquè de vegades una cosa la vols tot d'una, saps? Jo soc molt així de
pam, si ho veig, ho veig, però si m'hi he de posar, jo admiro molt aquests escriptors que cada dia fan un article en el diari, perquè jo no ho sé. Bé, és una pràctica, però. Sí, supos que és una pràctica que t'hi has de posar, la feina ja d'en Picasso, que sí, la I també inspiració m'ha de venir, però m'ha de trobar fent feina. Exacte, sí, perquè a vegades ho deixes i dius, Sí, i ara volia fer un parell de cançons per dues peces que d'en Lluís Baquer, que són, supos que les arribaré a fer perquè les té mig embastades i tot això, pues així. Fer lletres, bàsicament, era un poc això. I dedicar-me a la música en aquest altre caire. I ara que deies això, el fandango, que has dit en Lluís, el mastís, m'encanta. Sí, això va ser una gran idea. M'encanta. Bé, i les seves veus de l'estol, de Jerrico, les veus, una meravella. Totes, o sigui, aquesta veu tan peculiar, tan... La seva manera de dir, el seu encant... Sí, perquè en el final no ho he acabat dient avui en el podcast, però és que vosaltres teníeu la funció de xerrar i transmetre amb el públic, amb la gent i contactar. Això era una feina que ens estava primer la feia Miquel Julià i en sabia molt i després a poc en Miquel me va deixar fer aquesta feina a mi i vaig això, el que deien, de vegades anaves a una actuació i anaves ben cop piu perquè devia passar qualque cosa. Sí, clar, jo he anat a qualque actuació és molt difícil, de deixar unes quantes que ara no en parlarem, però i te poses allà i veus la gent que està per tu i hi ha una cosa que no se pot explicar, que no la pots explicar, i també en Pilar en parlava amb tu, de com obris de cor. Hi ha una cosa que fa que tu t'aboques, t'obris. Saps aquesta cosa que fan els modernos, que fan aquestes actuacions amb aquella gentada, un camp de futbol, i que se tiren damunt la gent. I aquest sentiment és que tu te donaries, te ferraries. Hi ha persones que no ho sé explicar. Però jo crec que obris cor. Sí, t'obris l'ànima perquè estàs participant d'una cosa col·lectiva. I això és meravellós. És meravellós i me sabria molt de greu. Quan tu has demanat abans com valoràvem tots aquests anys, una de les coses que no voldria que se perdés és que això que va néixer a poquet i que se va assumir i que tal, i ara està com molt arrelat, la cosa de fer ballars populars, això no s'ha de deixar perdre. I el tanto perquè hi ha hagut unes etapes fa 4 o 5 anys enrere que entre que van tancar el grifó de l'actuació va venir la pandèmia i no podia... Això no s'ha de deixar, perquè ja no és per fet que jo me'n vaig allà a perdre un parell de calories, o me'n vaig allà a ballar, o me'n vaig allà a cercar nòvio. No és això, només. Sí, perquè n'hi ha qualque que se'n va cercar nòvio. Home, però sempre la vas a cercar allà on pots, allà no el trobes. Així va néixer. Allà no el trobes. Sí, així va néixer, o fas amistat, fas una relació social. I fer una relació social és importantíssim. I no hi ha res manera més guapa que a través de la música. La música deu ser el llenguatge més universal del món. Sense xerrar, tu te pots entendre una persona. Jo he sortit a qualque concert a un país allà on no podia xerrar perquè la llengua no la sabia, però mirar una persona, veure que s'ha emocionat en tu, que se t'entelien els ulls, i dius, aquesta persona jo m'hi entendria. Aquesta persona ha sentit allò mateix en jo en la música. Saps? I el ball més, perquè el ball i aboques el cos. És que és una cosa que t'encén, Jo per això me fa gràcia la gent que el fa tan automàtic i tan... Però cada persona és cada persona, i en el ball se'n manifesta com és, i en la música també. Bé, i també volia parlar d'un altre regal que han fet els grups, sí? Que són els discos. Talment. Vull dir, és un esforç personal, s'han pagat naltros, i els han regalat. És un regal. Els han regalat i veus comentaris que les ballades sempre són gratuïtes i no t'han pogut contribuir a les despeses d'aquest disc comprant el disc. S'ho han copiat no sé quantes vegades, que també és una opció, però si penses el que te gastes en moltes de coses i aquell grup que està allà fent aquella feinada, que a més te regala un disc, perquè és un regal, és la veritat, ni te'l compren. O sigui, és tot un detall que queda allà també. No, i amb això que van votar a internet, que se copia tot, se copien llibres, se copien cançons, i encara tot diuen, és que si no te poses a internet, ja ho deien Julián Marías. I la gent que vulgui trobar discos sap que els pot trobar i com. No importa copiar-los, n'hi ha de discos, no els tenen a les botigues simplement perquè
perquè això és un altre tema de les discogràfiques, que no ens érem aquí, que també ha estat penós per sonadors, per tots, perquè la veritat és que han fet pràctiques que no vull comentar, però vaja, ella també ho sap. Aposta tenim els discos nosaltres, o sigui, nosaltres tenim els discos a l'abast per tothom. Saben com trobar-los, perquè si jo puc trobar a qualcú, que sé que se pot trobar, ells també ens poden trobar nosaltres, o ells, si volen tenir un discos. Un disc, o llibre, o el que faci falta. Sí, perquè llibres també passa el mateix. Saps què passa en els discs? És veure que darrerament, clar, qui té un reproductor de CD? Ja hi ha menys gent que entengui. Sí, però s'has fet, o sigui, sí, has fet de comprar-lo, sí. Compres el disc, contribueixes en aquella feina, després el teu Jo m'he plantejat jo què faig? Jo compro sempre el disc de tot el que surt. Igual ara me n'he deixat qualcun, perquè també hi ha grups nous i tal, i bé, he estat fent molta de feina i tampoc no pots estar al dia de tot. Jo compro el disc i després el me passa a MP3. Però l'he comprat. Talment. Jo tenc discos, no l'he duit, el vostre, que el tenia, que era el segon ja, que abans sí que l'havies de posar, que estaven cremats, de posar-lo i posar-lo i posar-lo. Record demanar que me'l firmassin, el disc, els músics. Sí, jo feia còpies de CDs per d'un escotxo que tenia, exemple, perquè no sabia greu, perquè no s'estudassen, i guardaves l'original, me feia còpies, intent de còpies de disc, i ara vaig haver d'aprendre a enxufar el pendrive, perquè tinc un cotxe que no té això. Ho hem d'aprendre tot. Però em fa una rabiada, perquè jo tinc bueno, que no, tenim mobles a posta per disc, no sé, els discos que deuen tenir. S'acaba acumulant, i per això deia que ara, avui en dia, és vera que intercanviar millor el fet d'una petita aportació per anar a ballar. Jo crec que els balladors no se posarien en compte, sobretot si és una ballada en condicions. Jo crec que no s'oposarien a un preu simbòlic de 3, 5, 7 euros, nosaltres ho hem fet, això. Avui en dia el disc és vera que s'acaba acumulant a un moble que com que no tens reproductor, o sigui, trobar maneres se pot trobar. Caixa inversa. Caixa inversa, també. Que tu dones una part, però això dels discos, ja t'he dit, has fet és comprar discos per agrair la feina que han fet i el testimoniatge que han deixat. I després te passes a MP3, perquè te passes a MP3, te passes a música a una tablet, jo m'he fet grup de cançons de tot les que més m'agraden, perquè clar, no t'agrada el 100% de tots els grups, t'agraden, hi ha peces que són... Hi ha molt de grups, o sigui, que han fet coses molt bones. I clar, tu te fas la teva llista de reproducció. Quan t'ensenyes a ballar, tens la manera de... O quan dones classe, te faig la teva llista. És que jo he fet 20 anys d'escola, jo major de Vall de Bot. I per acabar, perquè xerraríem hores, i sé que encara vos pot treure més suc, però bé, no pot ser tot amb un pic. Què vos agradaria que milloràs la relació entre sonadors i balladors? O que se mantengués, perquè ara que no pujau damunt els escenaris... Sí que pujam. Pujam, però no a plaça, tens raó. No a una ballada popular oberta. Exacte. També el fandango con jota, però ell mateixa també. Molta gutja cantaré a la plaça plena que vota. També el fandango com jota, però ell mateixa també. També és diferent si ho planteges com músics que són d'un grup de músic, tots sols, com era el cas de Xaloc, o ser membre d'un grup que té els seus propis balladors, que també n'hi ha. Això és diferent, perquè, clar, si tu ets d'un grup que tens sou balladors i sonadors, ja tens el teu propi món de relacions, això està. Bé, és una cosa que no he entès gaire, sobretot de la zona de Felanitx se veu bastant, que hi ha balladors que només ballen en la seva agrupació. I això me xoca molt. Bé, però això era més abans, ara no ho fan tant. Ja no ho fan perquè han après Vall de Bot. Que això seria... És una de les coses que... Bé, ara no vol encetar un meló. Però ara m'ha fet pensar que fa molt d'anys, a Penquera en sots hi som,
imagina si fa estona, que vàrem anar a una... Jo no anava, vull dir, anava d'afegida, d'escolanet, en sots i Sant Benet Francisc i això. I vam anar a Sant Bernat de la Real. Sí. Se va costar una lot i va dir i que no podeu tocar aquest ball, i no sé com ho va dir, com que dir, volia ballar un d'aquest parell dels anys 40, de muntanya o coses d'aquestes, perquè havia après a ballar el ball compost. Que això és una de les grans coses que s'ha aconseguit, que el ball no fos ball compost, coreografia tancada, sinó que varen obrir tots els punts, els van analitzar, van dir, aquí teniu 50 punts, i els mesclau així com vulgueu. Això va ser un gran alliberament, perquè la persona que fill meu només en pot aprendre 3, i deia, aprendre 3 i balla tota la nit. Això també té nom propi, que és l'Escola de Música i Danses de Mallorca. També va fer feina amb això. Que va replegar 6 punts, jo crec que per didàctica, per ell apuntar, per ell ensenyar, i això mos ha regalat també la ballada el ball obert. Sí, perquè això és molt més pràctic, però d'això ja no sé per què ho deia. Perquè el ball compost era el ball compost, i després hi ha el ball obert, els balls el ball que cada ballador tria el que li agrada. El ball de creació, el ball obert, improvisat. I clar, les primeres agrupacions que hi havia, que eren de resultes de lo que venia, quan prenien que ballar un bolero havies de fer 1, 2, 3, pam, pam. I aquesta frase, 1, 2, 3, pam, pam, era així com els balladors de l'estol ensenyaven el primer ball, que era el bolero. 1, 2, 3, pam, pam, i ja t'arreglaràs. I res, llavors van riure d'això. Era un riure, perquè llavors vam entendre d'una altra manera. Però per això ho dic, perquè passaven d'entendre el ball així de sa, a entendre-ho més obert. Clar, hi havia agrupacions que estaven tan avasades, els més escoltats seus, que sabien, estaven tan imbricats, tan aferrats en aquella versió de la música i tot això, però després no, després ja se va obrir i amb els balladors d'agrupacions van ser els que van agafar aquesta manera i ho van començar a ensenyar d'una manera més oberta. Però, clar, quan els mestres vells, diguéssim, de les agrupacions van deixar d'ensenyar els boleros composts antics, que era una feina a part, és a dir, ja està que en el final ha passat el que ells se temien, però també és la supervivència de tot, o sigui, una cosa compensa l'altra, però l'obligació, que més hi ha agrupacions que encara fan, de diferents bandes de Mallorca, de mantenir balls antics per anar vestit, per fer un espectacle, encara ho fan, i és una cosa molt diferent, o sigui, no teníem per què tampoc negar-nos el dret a ballar a tothom, però clar, què passa? Que els mestres vells ho duen d'aquella manera. No han deixat d'ensenyar, a jove és més fàcil aprendre 7 punts i improvisar, i què passa? Que estava mirant un poc la quantitat d'agrupacions que fan ball de bot. I algunes que me pensava que eren més, que havien mantingut més, i no. Sí, no, això... Sí, és que d'aquestes compostes... Però és diferent, us dic jo, tot suma, o sigui, les agrupacions d'abans, perquè la gent sobrevivia com podia, o sigui, cadascú té la seva part interessant de tot el que ha fet, o sigui, sempre hi ha hagut diferents polítiques, ara mateix també, vull dir, però el cas és que ha sobreviscut i la gent feia el que podia. No, i a més que s'ha mantingut. Nosaltres dèiem que hi ha ballar popular o hi ha mostra, arriba mostra. I s'ha com intentat donar un caire d'exhibició també etnològica, s'hi ha inclòs el respecte en el vestit, que això també, sant el vestit. I han fet una gran feina en l'indumentari, les agrupacions. Amb això, fins i tot s'han fet com a coses, jo que sé, en l'estol, un estiu van fer com un espectacle, te diré, que dèiem arran de man esport, allà per Tocolom, i contàvem la història, contant la història d'un dia de vida dins una possessió, ens servia per mostrar totes les peces del ball, en lloc de fer un tipus de desfilada. I amb un poc de música i tot això. S'ha intentat obrir-ho un poc i donar un caire d'informació, de cosa més etnològica un poc. Em referia sobretot a el vestit, a la indumentària, perquè antes, el que te deia, que s'havia com a fossilitzada la cosa, el ball, el vestit havia de ser així, que en el vestit també hi ha per xerrar hores i hores. Sí, no? És que vos dic xerrar
perquè cada frase que deis és bona i no sé quan vos he de tear, però crec que ja comença l'hora ja d'anar està. a fer-vos... Però ben que dic, d'anar crec tancant. que això, que les agrupacions se van haver de posar al dia, en aquest sentit, d'entendre que sí, que ho havien de fer així. I han fet molta creació, perquè almenys de part del que jo puc xerrar, han aportat punts, han aportat coreografies, balls muntar, per quan ells volen. I intenten fer molt dignes i molt ben fets. I respectar les postures dels braços i respectar tota l'elegància i l'equilibri d'una cosa quan s'ha de fer en pla exhibició, en Però pla mostra. això que fèieu ara ho han fet l'agrupació endavant també, o sigui, les coreografies, quina és l'antiga? No se sap, sempre hi ha un mestre, que és el que dirigeix el ball, i sempre porta la teva part personal, i això és viure la cultura i viure el ball i la música. És a dir, si fos morta, quedaria allà dins la vitrina, sense moure's. El fet de ser viva, com la llengua mateixa, hi ha canvis, t'has d'adaptar. Bé, has de trobar l'equilibri en la tradició, el ball popular, la ballada i la música popular, i la innovació. El que tu deies, una cadena està feta de baules, i trobo que és una imatge tan preciosa, perquè tu ets una baula que s'enganxa a l'anterior i dona força a la posterior. I això és una visió tan guapíssima, tu ets una baula d'una cadena. M'encanta. I troc que ha quedat perfecte per acabar aquest capítol. Són part d'un tot. Perquè, bé, si a Mallorca hi ha dones que se mereixen un homenatge, aquesta ha estat la meva petita aportació, perquè aquesta humil gravació que hem fet avui, vos mereixeu molt més, perquè tindria molt de tema per treure amb vosaltres. Vos dono 1000 gràcies per seguir, per haver vengut, per dedicar-me a dedicar-me a mi i a tots els que mos estan escoltant aquesta estona tan agradable, haver-nos deixat aquest bagatge tan important a la història de la nostra música, que és una passa molt important. I bé, si voleu saber més, estimats oients, sabeu que me podeu trobar com a Madal Llucia, a Instagram, Facebook, YouTube, Spotify, som per tot. Bé, també te volíem agrair a tu la teva tasca de difusió, perquè clar, si una cosa no se coneix i no se difon, no existeix, i més avui en dia. Considero que no en sé gaire, però procuro donar... No, però ja t'has fet un recordat, ja la coneixes sense Madal Llucia. I nosaltres amb tu, o sigui, és un intercanvi tot, és un intercanvi. Sí, no, moltes gràcies, només faltaria, i ha estat un gustet. Sí, la veritat és que sí. Ha estat un plaer compartir aquesta taula redona amb aquestes dones tan meravelloses. La Camilla també és un element antropològic de primer ordre. No encetem més melons, per favor. Bé, espero que vos hagueu passat... Salut, reines. Espero que hagueu passat molt de gust de sentir-nos i fins aviat, amants de la cultura popular.